Ei, patates! Sóc jo, en Vegeta, el número 1 de l'univers. Si voleu saber com continua la història dels superguerrers, no dubteu ni un segon a mirar la web de Dragon Ball Multivers en català. Ens enfrontarem en un torneig una mica peculiar a antics enemics com en Freezer, en Cèl·lula o en Broly. I a més ens retrobarem amb antics companys com en Trunks o en Vegeta. És un manga online gratuït, les pàgines del qual surten a un ritme de 3 per setmana. Dimecres, divendres i diumenges a les 8 del vespre. Però què carai esteu fent? Deixeu de perdre el temps, tanoques! Visiteu-nos i gaudiu contemplant com el príncep dels guerrers esclafa tots els participants. Fins aviat!